Aquestes són les imatges que les càmeres de seguretat van poder captar la nit del 8 al 9 de juny en una nau del polígon Belianes de Cambrils. Es tracta de tres lladres que van accedir a un dels passadissos que dona accés als negocis propers. Afortunadament, aquella nit, els lladres no van robar les instal·lacions on hi havia el sistema de vigilància activat i que els van xampar infraganti accedint en aquest espai. Ara bé, altres empreses no han tingut tanta sort. Els Mossos d'Esquadra investiguen quatre robatoris que van tenir lloc el 12 de juny entre temptatives i consumats. A banda, també s'ha pogut detenir a un home acusat d'haver robat el dia 8 de juny una furgoneta i diversos equips informàtics, telèfon mòbil, eines i material divers d'un negoci. Tot plegat va anar a parar a Premià de Mar. En total, entre el 12 i el 13 de juny, es van identificar fins a 8 individus reincidents acusats de delictes contra el patrimoni i amb antecedents per robatoris. Dues d'aquestes persones van ser arrestades ja que tenien ordre de cerca i detenció. Una situació que denuncien des de la Federació d'Empresaris de Cambrils i per això reclamen més presència policial per fer front a nous furts i alhora proposen la instal·lació de càmeres lectores de matrícules per detectar possibles intrusos. Si pogués ser, nosaltres ens agradaria que fiquessin unes càmeres dissuasòries que sempre que es fiquen en algun lloc està comprovat de que es fa un efecte. El que sí que és pitjor és que et mirin la matrícula del cotxe. Com que hi ha un horari, si entren 3 o 4 vehicles en aquell horari, cosa que és difícil, a la 1 de la matinada, doncs com a mínim estan controlats. Des de l'associació empresarial asseguren que aquests fets han instaurat una sensació d'impotència i inseguretat entre els membres de l'entitat. Hi ha anys que no feien res, però ara en pocs dies i la gent estan espantats i és normal. Haurem de començar a ficar alarmes molt ben posades, tant detectors per fora com a interior, i potser alguna càmera de dissuasòria fora perquè puguin captar tots els vehicles que entren i a l'hora que entren, i a veure si així almenys es deixen una mica tranquils, perquè això no és... La gent està molt nerviosa i és lògic. Per tot plegat, l'AFECAM té previst fer una instància en la qual demanarà una reunió amb el cos de Mossos d'Esquadra, la policia local i l'Ajuntament per posar-hi solució. Des del consistori apunten que ja s'ha incrementat la freqüència de les patrulles dels agents en aquesta zona, de la mateixa manera que en altres, que són considerades d'alta sensibilitat.